Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns, 26 d'abril, avui volem parlar durant uns minuts de la part baixa de Tarragona a partir de l'anunci de l'Ajuntament de Tarragona de treure a licitació el concurs per redactar el pla integral d'aquesta zona de la ciutat. Hi ha diferents entitats, hi ha un cert moviment al voltant de la part baixa de Tarragona que avui volem analitzar amb l'arquitecte Ramon Corbella, que a més és membre de la xarxa de la Marina vinculada precisament a l'antic barri de la Marina, al barri del Port de Tarragona. Ramon Corbella, molt bon dia. Hola, bon dia. D'entrada, què li sembla que l'Ajuntament de Tarragona hagi ja tret a licitació aquest concurs per redactar el pla integral? Com ho valora? És una molt bona notícia perquè obre la porta a agafar-se al barri amb ganes i en sèrio, diguéssim, per començar a treballar-hi de debò. Vostè, de fet, és el redactor, o el seu equip, ha redactat el projecte de remodelació del carrer Orosi, que es presentava Correcte. Fa pocs dies. Expliqui'ns una mica aquest projecte i, a partir d'aquí, què es pot fer, creu, al barri? Bueno, la idea del projecte era començar a transformar l'espai en un espai més amable, més per la gent que viu al barri. No tant pensat pels cotxes, que és aquesta manera de fer els carrers que hem heretat des de molts anys enrere, sinó una manera de veure'l més per la gent que viu i treballa al barri. Aleshores, una mica el projecte el que volia era connectar els fluxos de gent des de l'estació cap al centre, perquè la gent pogués anar de forma amable fins a la part que hagués d'anar a treballar de la ciutat o quedar-se al mateix barri. Això vol dir que serà bàsicament un carrer per a vianants? És un carrer pensat per a vianants, però que també manté l'ús del cotxe amb el sistema de plataforma única, de forma que la gent que necessita passar pel barri hi passarà, però la que no hagi de passar pel barri, vull dir, la que no hagi de treballar o viure al barri, no estarà tan convidada a passar per aquest carrer. El projecte es presentava, per cert, fa uns dies. Quin és el calendari d'obres d'execució d'aquest projecte? En principi, de cara a principis de l'any vinent, es licitaran les obres i té un temps d'execució d'uns 4 mesos, de forma que abans de l'estiu del 22 hauríem de tenir-lo en funcionament. Vostè, més enllà de ser l'autor o un dels autors dels impulsors d'aquest projecte, creu que és un model que es podria aplicar en altres carrers de la part baixa de Tarragona? I tant. És un model extès d'una forma d'entendre la ciutat, més de cara al vianant que no pas al cotxe. Hi ha moltíssims exemples a molts llocs del món que s'aposta per aquesta transformació, que el centre de la ciutat estigui lliure per poder tenir els usos més propis de la gent. Quins carrers podrien ser? Podrien seguir un model similar al del carrer Orosi? Bueno, jo penso que hauria de ser una gradació de carrers. La ciutat ha de tenir carrers amb diferents fluxos. Aleshores, hi ha uns carrers principals, que són per distribuir el trànsit, i uns carrers més secundaris, que són a més de, diguéssim, de petits trajectes o de interconnexió del barri. En aquest sentit, penso que el que és els carrers més secundaris de menor secció, més estrets, per entendre's, podrien ser, diguéssim, potencialment carrers peatonals. I en aquesta zona n'hi ha bastants. Hem de pensar que l'antic barri de la Marina és un barri històric de Tarragona. És com un casc antic que podria ser en moltes ciutats. L'únic és que aquí Tarragona sempre ha tingut com a dos vessants, no? La part alta i la part baixa. I potser la part alta s'ha entès més com un nucli històric sempre, i la part baixa ha quedat com un barri més oblidat en aquest sentit. Però no deixa de ser un barri també històric, amb una importància i una presència molt gran. La presentació del projecte de remodelació del carrer Orosi i també el fet de treure a licitació el concurs per redactar el pla integral de la part baixa dona a entendre que des de l'Ajuntament de Tarragona hi ha ganes d'engegar aquesta actuació que ha estat de l'actual equip de govern, que ha estat un fil conductor des de l'inici del mandat ara fa 2 anys. Pel que fa al pla integral, i vostè com a arquitecte, què creu que hauria de recollir? Cada recollir? Quin és el perímetre, per dir-ho d'alguna manera, que ha de recollir un pla integral i que s'hauria de plasmar aquí al barri del Port, a l'antic barri de la Marina? A veure, en principi és difícil definir un perímetre. Bàsicament s'ha de veure com es pot interconnectar altres zones de la ciutat en aquest espai, diguéssim. De forma que sí que s'ha de centrar principalment en el que nosaltres coneixem com a barri del Port,
però evidentment pot ser que vagin més enllà amb algunes vies i amb alguns conceptes que interaccionin i connectin més aquest barri amb tota la resta. Però més enllà del perímetre geogràfic, què creu que ha de tenir en compte un pla integral? A veure, l'equip que sigui adjudicatari d'aquest concurs que s'ha tret segurament tindrà una vasta experiència en aquest sentit, i és molt fàcil que trobi bones maneres de fer un espai urbà atractiu i correcte. Nosaltres el que pensaríem des de la xarxa és que s'hauria de intentar tenir en compte més el teixit social, el barri, la gent, els locals, i que poguessin participar d'aquest espai, que no fos només un espai que quedés bé de cara al dibuix i la manera d'entendre-ho, sinó també que fos molt per la gent i que es pogués tenir en compte amb el resultat final, també pensant amb la gent. En aquest sentit, estaria bé que aquest mateix pla, que suposo que ho farà, estés pensant en maneres de recuperar els edificis existents, de també tenir línies d'actuació no només en el carrer, sinó també en el teixit urbà, en els edificis que hi ha. Clar, vostès com a xarxa de la Marina reclamen això, participació ciutadana, però vostès com a xarxa, com a entitat creada gairebé fa 2 anys, aviat farà 2 anys, impulsaran alguna mesura en concret? Proposaran a l'Ajuntament algunes coses en concret? I en aquest cas, quines seran? Vale. Bé, nosaltres hem tingut sempre una visió global del barri, però observant el barri també s'han fixat en punts en concret. Haureu vist en xarxes les accions que han fet per la recuperació de l'edifici del carrer Santillán. Per nosaltres és important que hi hagi un edifici que centri la intervenció en el barri, que pugui servir com de pal de paller per entendre's de lo que és tota l'actuació, i un edifici carregat d'usos socials que pogués vertebrar tota aquesta actuació seria important. En aquest sentit, m'agradaria fer una metàfora en sentit figurat de lo que és el barri. L'edifici Santillán en si és un edifici antic que en moltes ocasions s'ha considerat un problema i s'ha tingut oblidat. D'alguna manera, en el barri passa el mateix, també ha sigut com un barri conflictiu que no se l'ha tingut en compte i que, bueno, que aquests dies s'ha demostrat que és un barri que batega, que té ganes de viure i de fer-se coses. Pues, d'alguna forma, l'edifici aquest encara és viu, també. Podria tenir usos i podria donar sentit a tota l'actuació que es fes, perquè en el fons està molt ben situat, també està molt a prop de l'estació, molt a prop de la plaça dels Carros, i enmig de vies que podrien ser fàcilment vies també de vianants, perquè són de secció molt petita, amb la qual podria tenir tota una estructura oberta a la gent, aquest edifici. Quin ús hauria de tenir, doncs? O proposen que pugui tenir aquest edifici del carrer Santillán, que vostè considera que pot ser un símbol per començar a revitalitzar el barri? A veure, podria tenir... la idea és que fos un edifici molt obert, que no fos un ús concret i ja està, com han sigut molts dels equipaments que tenim al barri. Hi ha equipaments que són d'habitatge, que són de carreteres, que són de l'escola d'idiomes, que tenen un ús fixe i sempre seran això. Aquí, en aquest sentit, s'agradaria que fos un edifici que tingués possibles usos potencials, que no ens fixéssim només en un ús. En aquest sentit, es podria fer diferents mòduls que tan aviat poguessin funcionar com a vivers d'empreses, com a centres d'emprenedoria, o també a la vegada poguessin ser, en segons quins moments, petites zones de cultura per petites actuacions o inclús petites exposicions, que fos oberta a diferents usos perquè pogués anar canviant en funció de les necessitats. Tenim aquest edifici del carrer Santillán abandonat des de fa anys, tenim també al barri del Port diferents naus industrials, que són a més el símbol també, no? L'empremta d'una època determinada, i amb aquestes naus també buides en molts casos, algunes no, algunes sí que encara estan en ús, però moltes estan buides. Aquí, vostès com a xarxa de la Marina plantegen alguna idea, alguna iniciativa? Bueno, una mica seria estendre-la el mateix, o sigui, tot aquest teixit industrial que ens ha arribat, que de la mateixa manera no ha tingut mai un valor en si, sinó perquè eren edificis residuals que ens havien arribat d'un ús que ara ja no tenia sentit, doncs tenen un gran potencial, perquè són espais diàfans, són espais grans, que fàcilment podrien acollir actuacions, podrien acollir coses socials en el sentit de trobades importants, i a la vegada tenen aquesta atmosfera de barri industrial que moltes ciutats potencien, en el sentit de que té una interrelació entre la vida actual i la vida passada,
que pot ser molt suggerent i molt atractiva. Vostès consideren que en cap cas, doncs, aquestes naus o alguna d'aquestes naus s'hauria d'enderrocar? És a dir, que el que cal és preservar arquitectònicament les façanes dels edificis i donar-los vida a l'interior? Evidentment, evidentment. S'hauria de potenciar al màxim la recuperació de tots els edificis que es pugui. Massa vegades, amb l'excusa que és car, difícil i és complicat aplicar els usos que ens interessen en un edifici, s'enderroquen els edificis. De fet, en la remodelació del carrer Orosi ens hem adonat de que la immensa majoria dels edificis del carrer Orosi són nous, són dels anys 70 en endavant, de forma que realment aquesta màxima de que l'edifici vell i antic està obsolet i s'ha d'enderrocar és massa extesa. Mai en un altre lloc, per exemple, a la Part Alta, moltes vegades no ens plantejaríem enderrocar una casa de la plaça de la Font o del carrer Major perquè senzillament no és un edifici emblemàtic, sinó que l'edifici en si forma part d'un teixit urbà que ja té un valor. Pues això en la Part Baixa s'està perdent, estan desapareixent tots aquests edificis. Quan veiem una nova actuació, el primer que es fa és enderrocar l'edifici existent i amb l'excusa que siguis, doncs es dona més alçades, es dona millors serveis. Però a veure, això és possible encabir-ho en un edifici antic. Si ens arriba un edifici que és patrimonial, no és el cas perquè aquest potser no sembla un edifici molt vistós d'entrada, però si ens arriba un edifici que té un valor, el que hem de fer és intentar veure quin ús pot admetre aquell edifici, no com transformar aquell edifici per encabir un ús que nosaltres pretenem. És com si ens plantegéssim que el Banc d'Espanya, no és comparable tampoc, però que el Banc d'Espanya hi hem de posar una cosa que per admetre-la s'ha de transformar tot, no? És més important veure què hi cap allí i aleshores posar-ho en marxa. Han fet un llistat des de la xarxa de la Marina dels edificis o nous industrials que podria recuperar la ciutat? Vam començar a fer-lo. De fet, l'edifici Santillan va sortir d'aquest llistat inicial, perquè primer nosaltres estàvem pensant en edificis més, el que comentàvem, naus industrials i edificis d'aquesta envergadura. I aquest encara que d'entrada no li trobes un valor, si te'l penses i després de buscar a l'arxiu la història que havia tingut, que havia sigut una escola, que té un pati, que quan vam poder entrar amb l'Ajuntament a veure-ho encara hi havia les cordes penjades del gimnàs, des de feia 40 anys, o sigui, estava intacte comparat en el temps des de que havia sigut una escola. Pues, clar, d'aquesta primera llista va sortir aquest edifici, però bueno, n'hi ha molts més que podrien ser. Aquest tenia l'avantatge de que era un edifici que ja era de l'Ajuntament, que l'Ajuntament no ha de fer un esforç per adquirir-lo, sinó que és molt fàcil donar-li aquest ús perquè un primer pas ja està fet. Hi ha altres edificis o naus que consideren emblemàtiques i que d'alguna manera haurien de ser prioritàries a l'hora de salvar-les d'un possible enderrocament i precisament prioritàries per donar-los ús en el futur? N'hi ha alguna que tingui algun valor especial? Sí, evident, el magatzem del blat de sempre, que ja és de l'Associació de Veïns en ús, moltes vegades té un valor indiscutible, és un edifici molt important, també s'hi ha d'invertir molts diners. Les naus del mateix carrer Cartagena, al final, doncs també hi ha dues naus molt importants. El pàrquing de la Campana encara té un tram de carrer, que és molt impressionant, que encara queden forats a les parets de les bales de la Guerra Civil, del moment en què va passar, i allò està preservat, està intacte. Senzillament, si aparquen cotxes en aquell carrer ara mateix, doncs abans que algú aparegui i digui que en aquell solar hi caben 120 habitatges i que quedarà fantàstic, hauríem de ser capaços de preservar aquests espais. I tot això s'ha de fer o només es pot fer a través de l'Ajuntament? És a dir, clar, el carrer Santillan, ja ho deia vostè, és un edifici de propietat municipal i tot això és molt més fàcil, però clar, en altres naus només passa per l'expropiació que puguin fer les administracions públiques? No, en absolut. En absolut, a veure, no és el meu exemple propi, diguéssim, és un d'aquests casos. En l'edifici de l'Espai Botet, que tenim al carrer Pau del Protectorat, és un edifici privat. Aquell edifici, evidentment, anava a terra, havia estat ocupat, havia tingut molts problemes i els propietaris el primer que volien era desfer el que hi havia per fer un edifici nou que no tingués aquests problemes. I entre altres dos companys arquitectes vam ser capaços de fer-los entendre que aquell edifici tenia un valor i avui mateix tenim el despatx en aquest edifici i ja són 5 locals que estan recuperats d'un edifici que és privat d'entrada i que l'únic que va amb la informació vam ser capaços de fer-los entendre que tenia un valor aquest edifici i això es podria extrapolar evidentment amb altres edificis privats del barri.
És a dir, que de manera paral·lela a l'actuació municipal, a l'actuació pública, caldria aquí implicar també sectors privats perquè en facin ús d'aquestes naus. Evidentment. Ha citat, per exemple, les naus del carrer Cartagena i dels voltants, el pàrquing de la Campana, tot això està al costat del Teatre Romà i hi ha precisament un projecte, o com a mínim així es va anunciar en el seu moment, recordem que el Teatre Romà és de titularitat de la Generalitat, però evidentment també l'Ajuntament hi té alguna cosa a dir, és un monument patrimoni mundial i hi ha un projecte per expropiar algunes d'aquestes naus, no?, i poder estendre una mena de parc arqueològic al voltant del Teatre Romà. Per vostès també, per la xarxa de la Marina, aquesta seria una actuació a mig i llarg termini. Cal reconèixer que això és a mig i llarg termini, però també és una actuació fonamental? Clar, és que no és fàcil parlar d'aquests temes en el fons sense saber el que tenim al davall. Decidir quina es podria quedar, quina no es podria quedar, és molt difícil. Crec que s'ha de fer un gran estudi. Ens podríem trobar en el cas, no comparable tampoc, del Born, de que allí anava un edifici que no tenia res a veure i en veure el que s'hi va trobar doncs es va poder compatibilitzar tant l'edifici com els usos. Aquí és molt diferent, sabem bastant bé el que hi ha amb els radars, amb els georadars tenim bastant clar el que hi ha sota terra, però potser desballestar els pocs edificis que tenen un patrimoni amb un valor diferent del romà que ens queden tampoc és una solució. Potser s'ha d'intentar compatibilitzar les dues coses. Aleshores, és important veure com pot encaixar la reinterpretació de la ciutat romana amb el patrimoni industrial que ja tenim ara mateix a Tarragona i que també seria una llàstima perdre'l. I sense marxar del barri, perquè avui, evidentment, parlem del barri del Port. Un parell de places que són les emblemàtiques del barri, a la plaça dels Carros i a la plaça dels Infants. Molt bé. Vostès, com a xarxa, també tenen idees, propostes, creuen que s'han de remodelar, creuen que han de tenir, han de ser precisament un punt neuràlgic, un punt de trobada del barri? Sí, evidentment. Tenim una primera idea en els pressupostos participatius que estem desenvolupant per la plaça dels Carros, perquè es va fer una primera actuació l'any passat a la plaça dels Infants. Entenem que la que es farà a la plaça dels Carros també serà una cosa de molt poca entitat i que el pla integral de la part baixa donarà solucions més troncals i més importants perquè ens puguin arribar inversions també més importants. Però sí que veient com s'ha endreçat una mica la plaça dels Infants, doncs ve de gust també pensar en que la plaça dels Carros pot tenir també una primera actuació prèvia en aquest sentit. Parlant d'això, també m'agradaria insistir en que no hauríem d'esperar a tenir un pla integral completament entregat i presentat per fer coses. Entenem que la mateixa gent que sigui adjudicatària del pla integral puguin preveure unes accions prèvies de xoc per poder dinamitzar ja en part algunes parts del barri, perquè molta gent està passant que està marxant de locals i de gent que viu al barri perquè hi ha alternatives dintre la mateixa ciutat de Tarragona que els hi poden semblar més interessants, barris més nous, amb unes altres perspectives i amb més comerç, perquè aquí s'està tancant molta cosa. Doncs seria interessant que ja es fessin unes primeres iniciatives, un pla de xoc per poder donar ja una injecció perquè la gent tingui ganes de quedar-se o de venir. I aquest pla de xoc on hauria d'incidir, creu vostè? Pues creuen des de la xarxa? Creiem que seria... A la plaça dels Carros, per exemple, hi ha la plaça dels Infants? La plaça dels Carros és un bon punt i s'hauria de fer una intervenció molt important, però potser seria més important en els edificis, en les ajudes als edificis i en les ajudes als comerços, perquè la gent pogués tenir aquesta mica d'ajuda per no marxar, per poder aguantar uns dies més, a més amb el moment que ens ha tocat viure, doncs encara més, tenir una primera ajuda perquè la gent abans de baixar la persiana s'ho pensi o bé que tingui ganes d'aventurar-se a fer una nova inversió en aquest barri nostre. Clar, actuacions d'una certa urgència, perquè clar, la redacció d'un pla integral o tot el procés, m'imagino que és un tema llarg. Ara s'ha adjudicat el concurs, o millor dit, s'ha obert el concurs. S'ha obert, encara no està adjudicat. Exacte, s'han de presentar les propostes dels estudis arquitectes, qui vulgui presentar-se s'adjudicarà, però després caldrà un temps també per redactar-lo i per començar a executar. I clar, no anem sobrats de temps, per dir-ho d'alguna manera. Exacte. Nosaltres estarem al costat dels que estiguin redactant això i els podem ajudar i donar suport en tot el que necessitin per diguéssim, vehicular tot el contacte amb la gent del barri que puguem. Però no ens hem d'esperar, perquè tenim com un seguit de males experiències de la ciutat, que moltes bones idees acaben sense executar-se perquè hi ha diferents relleus en els equips de govern, i seria una llàstima que quan s'aconsegueix fer aquest gran
inversió i aquesta gran iniciativa per fi per arreglar el barri, que després es quedés amb una bona idea només. Mm-hmm. Acabo preguntant-li per, de fet, el col·lectiu que vostè representa avui en aquesta entrevista, més enllà de ser professionalment un arquitecte, que és la xarxa de la Marina, de la que hem estat parlant, fa gairebé 2 anys que funcionen. Qui són, com funcionen i ara quines expectatives tenen o quines iniciatives els hi agradaria engegar? A veure, som un grup de gent que, bueno, que ens vam posar d'acord en buscar la part positiva del barri i ser molt constructius, més que ser un grup de queixes per problemes que hi ha al barri, que tots els barris n'hi ha, pues som un grup que vam intentar buscar maneres positives de tirar endavant. Hi ha gent que té diferents titulacions, som gent potser d'un perfil més participatiu socialment, i aprofito per dir que estem oberts a nova gent que vulgui entrar amb nosaltres. De fet, estan entrant a vegades gent, tenim un correu, que no sé si puc dir-lo, que és xarxadelamarina.gmail.com, és molt fàcil, @gmail.com, i que tothom qui vulgui sumar-se amb aquesta iniciativa d'obrir ponts i de tirar endavant amb projectes constructius, doncs estarem encantats que s'assumi, que ens doni energia nova, idees noves, per poder tirar endavant amb aquesta il·lusió que tenim en aquest barri. I ara on volen concentrar aquestes idees, aquestes iniciatives? Bueno, anem buscant diferents possibilitats, el que passa és que són una mica com a sorpresa. Intentem que siguin bastant sorpresa com per donar-li aquest punt d'atractiu, de vivesa o de pulsió cultural. Mm-hmm. O sigui, no anunciem en molt de temps el que anem a fer, sinó que més aviat ho trobem després a les xarxes. A dia d'avui i en aquest moment actual, com veuen el futur més immediat i el futur a llarg termini de l'antic barri de la Marina? És a dir, com definiria la sensació, l'estat d'ànim amb els que estan vostès, els membres de la xarxa de la Marina? Pues jo considero que s'està bellugant, que hi ha una certa acció per part de la gent per tirar endavant. Ha sigut una bona notícia el fet que se posi en marxa aquest pla, i creiem que això ens pot encoratjar a tirar endavant el barri, perquè arribi a ser el barri que tots volem. Mm. Que sigui un barri obert a mar, que sigui un barri de connexió i amb molta vida, i crec que hi ha molta gent que està per la feina. Hem vist diverses accions darrerament, de les tecletes, de les creatives, que han anat fent coses, més el bon temps potser s'hi presta més, però doncs han anat fent coses com per això, per demostrar que el barri està viu i que la gent que hi viu se l'estima. Estem en un punt d'inici de revifalla? Jo voldria pensar que sí. Voldria pensar voldria, que sí. Ho diu en condicional. Sí, perquè estem home, també... Home, li pregunto d'una altra manera. Pot, ha tocat terra al barri en el sentit de la sensació de degradació de comerços tancats o d'edificis buits? Estem allí, jo diria que estem allí, perquè ens estan arribant encara notícies d'instal·lacions que se'ns estan... Bueno, teníem previst una llar de jubilats que se'ns havia de col·locar, i sembla ser que al final no serà i serà un altre tipus d'equipament. I també, d'alguna forma, s'està cansat el fet de ser com una mica els que reben les iniciatives o els equipaments que no vol ningú. Aleshores, voldríem que hi hagués equipaments també dinamitzadors, que tinguessin, doncs, en positiu, ganes de millorar el barri també, els equipaments en si. Per això, sentien, creiem que és tan important en doncs, aquest sentit. Doncs, amb aquesta idea, la idea central de que un edifici clau, un edifici emblemàtic, com l'antic edifici del carrer Santillán, seria una bona operació per començar a actuar a la part baixa de Tarragona. Avui hem parlat amb Ramon Corbella, arquitecte i membre de la xarxa de la Marina. Una entitat, per cert, amb gairebé 2 anys de trajectòria. Ramon Corbella, moltes gràcies. Que vagi molt bé i molta sort. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. L'arquitecte Ramon Corbella, avui convidat al Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.